Fill i de l'Espírit Sant. La pau sigui amb vosaltres. Sigueu benvinguts, germans i germanes, a aquesta celebració, festa major d'aquesta parròquia, d'aquesta entitat municipal descentralitzada, i per tant una festa de joia per nosaltres, celebrant el nostre patró, Sant Cebrià. Donem gràcies a Déu per poder-nos reunir, per poder celebrar aquesta festa. Donem gràcies a Déu per tots els dons que ens dona, que ell ens ofereix, que pesa sobre nosaltres a la nostra vida. I demanem ara començar perdó dels nostres pecats. Jo confesso a Déu Todopoderoso que nosaltres demás, que pecado presentaba obra y misión, perdona la mía, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres demás, que creu reunir a Déu els nostres Senyor. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Christi
Feu que per la seva intercessió siguem enfortits en la fe i en la constància i treballem sense defallir per la unitat de l'Església, pel nostre Senyor Jesucrist, el nostre Fill, que vos viu i regna de la unitat de l'Esperit Sant i és Déu pels segles dels segles. Amén. Lectura del llibre de l'Apocalipsi. El qui seia al tron afirma: jo faré que tot sigui nou. I afegir: escriu aquestes paraules, perquè són veritat i dignes de tota confiança. Després et digué: són un fet. Jo sóc la primera lletra de l'alfabet i l'Omega, que és la darrera. Soc el principi i la fi. Els qui tenen set, jo us donaré aigua de la font de la vida sense pagar res. Els que surtin victoriosos tindran tot això en herència. Jo seré el seu Déu i ells seran fills meus. Paraula de Déu.
cristians de Corint. Germans, portem el tresor del ministeri que Déu ens ha confiat com a angels de terrissa. Així, queda ben clar que aquest poder altíssim ve de Déu i no pas de nosaltres. Quan les contrarietats ens envolten per tot arreu, no quedem del tot encerclats. Quan no sabem com escapar-nos, a la fi trobem la sortida. Quan els que ens persegueixen ja ens tenen a les mans, no quedem del tot abandonats. Quan ens trobem per terra, en la lluita, no arribem a perdre-hi la vida. Sempre i per tot arreu portem la mort de Jesús en el nostre cos, perquè també en el nostre cos es manifesti en ell l'esclavitud de la vida de Jesús. És ben bé així. Nosaltres vivim, però per causa de Jesús sempre estem a mercè de la mort. I així la vida de Jesús manifesta el seu esclat en la nostra carn mortal. D'aquesta manera, ni la mort no deixa mai de fer en nosaltres la seva obra, ni la vida en vosaltres. L'Escriptura diu: em sento ple de fe, i per això he parlat. Nosaltres, doncs, que tenim el mateix esperit de la fe, també ens sentim plens d'aquesta fe. I per això parlem, i sabem que aquell qui ressuscità, Jesús, el Senyor, també ens ressuscitarà a nosaltres, amb Jesús, i ens portarà a la seva presència, juntament amb vosaltres. Perquè tot això és en bé vostre. Així, la gràcia de Déu que es multiplica a mesura que s'estén el món de gent, farà que sigui desbordat l'acció de la gràcia a la seva glòria. Paraula de Déu. En aquell temps, Jesús alçà els ulls al cel i pregà dient: Pare Sant, amb el vostre poder, guardeu el que vos m'heu donat, perquè siguin com som nosaltres. Vos me'ls heu donat. Mentre jo era amb ells, jo mateix els guardava amb el poder del vostre nom. He vetllat per ells i no s'han perdut ni un de sol, fora d'aquell que s'havia de perdre, perquè es complís el que diu l'Escriptura. Però ara vinc a vos. Mentre encara soc al món, dic tot això perquè tinguin plenament el goig que jo tinc. Els he confiat les vostres paraules, i ara el món no els estima, perquè no són del món, com jo tampoc no en soc. No us demano que els tragueu del món, sinó que els preserveu del maligne. No són del món, com jo tampoc no en soc. Conserveu-vos de la veritat, que és la vostra paraula. Jo els he enviat al món, tal com vos m'hi heu enviat a mi. I jo em consagro a mi mateix per ells, perquè ells també siguin consagrats en la veritat. Paraula del Senyor. Lloança a vos, Maria.
cristiana. Una salutació també per les germanes religioses i consagrades que ens acompanyen avui aquí. I també una salutació al senyor alcalde, Josep Maria Vallès, regidores i regidors de Sant Cugat, i pel senyor president de l'entitat municipal descentralitzada, Juan Cortés, i també les regidores i els regidors que l'acompanyen. Celebrem un any més la festa de Sant Cebrià. Ja fa alguns anys que no em tocava, que no havia pogut venir jo aquí a aquesta celebració. Sempre és un motiu de goig i d'alegria tornar a aquesta església, de la qual has estat carregat durant 2 anys i mig aproximadament, i poder celebrar amb vosaltres la festa patronal de Sant Cebrià. Sant Cebrià, clar, és una referència per nosaltres. És una referència no només que també històrica del que ha significat la presència d'aquesta parròquia durant segles, amb aquesta advocació de Sant Cebrià, amb aquest titular, sinó que és una referència per la fe cristiana, per la nostra fe cristiana. Sant Cebrià va viure, ja ho sabeu, al segle III, va morir el 258, si no m'equivoco, i eren moments difícils de persecucions, moments en els que els cristians no podien expressar la seva fe, tenien que viure pagats, tot i així eren portats al martiri molts temps. Nosaltres vivim un altre moment, evidentment no es pot comparar, però el que sí que es pot comparar és la fe de Sant Cebrià i d'aquells cristians que van mantenir la seva fe en Jesucrist, perquè nosaltres, els cristians, no seguim una ideologia que hi ha de molts, ni una filosofia o un personatge que acaba viure fa 2000 anys i que era un poeta o que parlava molt bé. Nosaltres seguim a una persona que està viva. Això és el que els cristians dels primers temps tenien molt present. Jesús és viu, Jesús ha ressuscitat, Jesús és amb nosaltres. I aquest és el fonament de la nostra fe i de la nostra lluita de cada dia. I Jesús va venir al món, Déu va venir al món en la carn de Jesús per salvar-nos de la nostra confusió. Perquè sense la llum de Déu, la realitat és que els homes ens confonem. Ens acabarem i ho confonem tot. I acabem enfrontant-nos moltes vegades, com continua passant, malauradament, en el món present, no? Però Jesús ha vingut a portar la llum i la pau entre els seus germans. Ell s'ha fet germà nostre, i que una carn d'una sang humana com la nostra. Déu s'ha fet home veritable i Déu veritable, sense deixar de ser Déu veritable. I ens ha parlat amb les seves paraules. Déu ens ha parlat amb veu humana, amb les seves paraules, però també ens ha parlat amb la seva vida, els seus gestos. Tot el que ell va viure és una manera de parlar, com també els nostres gestos parlen, les nostres actituds, les nostres reaccions. Són una altra manera de parlar entre nosaltres, una altra manera de comunicar-nos entre nosaltres. Sabem que els gestos de Jesús, les seves reaccions, van ser sempre d'amor i de pau, i de portar als seus germans a aquesta pau veritable que continuem necessitant,
perquè continuem experimentant confusions, continuem experimentant de vegades enfrontaments entre nosaltres i discòrdies, lluites malauradament llargues en el món, i que semblen incomprensibles perquè és que els homes, torno a dir, sense la llum que ens dona Déu, que ens ofereix, nosaltres no sabem sortir-ne. No sabem sortir-ne de nosaltres mateixos. Ens cal, per això, viure oberts a la llum de Déu, que és el que han viscut, com han viscut els sants i els màrtirs, que han arribat un moment en el que, bé, després de passar dificultats i lluites de molts tipus, doncs se'ls va presentar la situació de tenir que renunciar a la fe que ells vivien o morir. I van acceptar, van preferir morir, van preferir donar la vida. Aquest és el nostre referent. En això són especialment referents. Nosaltres segurament no arribarem a una situació d'aquest tipus, però en el dia a dia sí que ens trobem en situacions, moltes en les quals hem de reafirmar la nostra fe i decidir de quin costat ens posem. Si de la llum de Jesús o ens deixem portar del que ens porta a l'autodestrucció. Amb el temps ens porta a l'autodestrucció. Avui, doncs, contemplem, direm, aquest exemple, aquesta referència. La primera lectura hem escoltat les paraules de l'Apocalipsis, que no és un llibre de desastres. És un llibre que explica la lluita entre Déu i Déu fet home, l'anyell, en la figura d'un anyell, i el mal. I en aquesta lluita l'anyell és ferit i mort, però triomfa, ha ressuscitat. Torno a dir, aquest era el fonament de la fe dels nostres germans i de tots els que han viscut la fe dels segles. I Jesús, triomfant, diu aquestes paraules que hem escoltat en la primera lectura. El que seia en el tron afirma: jo faré que tot sigui nou. Ell ho ha fet tot nou. Som homes nous pel baptisme, perquè ell ens comunica la seva vida. L'Antic passat, l'Antic Testament i l'home antic, l'home vell, en el sentit del que significava la vida abans. Ara vivim una realitat nova. Vivim en un nivell nou, en el nivell de la vida sobrenatural, de la vida de Déu. De Déu ens comunica, la tenim pel baptisme, la compartim, la celebrem en la fe, l'Eucaristia. I avui, doncs, ha de ser o pot ser una ocasió de renovar aquesta condició nostra. Què som nosaltres? Què som jo? Preguntem-nos. Realment, què som? Quin és el sentit de la meva vida? Clar, cada un tindrà una resposta. Evidentment, els cristians responem dient: soc un fill de Déu. No per mèrit meu, no som millors que ningú, dels que passen al carrer o dels que viatgen per les carreteres. No som millors, no som millors. Som igual, però sabem que som fills de Déu. Sabem que Déu ens estima com a pare. Sabem que no estem sols enmig de les lluites. Sabem que Jesucrist ressuscitat ha triomfat. Sabem en aquest sentit, permeteu-me l'expressió, que el partit està guanyat. Està guanyat si nosaltres sabem jugar
a favor de la seva veritat, de la veritat que ell ens proposa, que ell ens ofereix. I aquest és el camí de la nostra vida, anar reafirmant la nostra fe, anar reafirmant que som fills de Déu, nous, ens hem estat fent nous, com Sarrià. I demanem-li a ell també que ens ajudi a tenir fermesa en aquesta fe, a viure amb fermesa, sense por, sense complexes, no amb orgull. No hem de ser orgullosos perquè no tenim motius de tenir orgull. És un regal que el Senyor ens ha fet donar-nos la fe. Però nosaltres volem comunicar als nostres germans. Per això evangelitzar és comunicar el do, el regal que el Senyor ens ha fet. Saber que ell ens estima, que vol la nostra salvació, que vol que el món sigui millor, que vol que, doncs, amb la nostra col·laboració tenim que cada vegada es vagi realitzant aquesta nova creació que ell ha volgut portar a la Terra. Avui, aquí aquest any tenim una novetat, no sé si alguns ho sabeu, altres no, que és aquí als peus de la imatge hi ha una relíquia. És una relíquia que vam demanar al mossèn Manresa, parlant al bisbat i a través del bisbat vam demanar al Sant Pare, perquè s'ha de demanar a Roma, i vam esperar uns mesos, però al final ens la van donar, van concedir la relíquia. Una mica dels ossos, si no m'equivoco, són de Sant Cebrià. Per tant, és una novetat. Després, al final, de l'Eucaristia de la salvació, la podem venerar. Us hem pres? Sepultar
la seva fe en Jesucrist, implorem humilment el Pare dels màrtirs a la comunitat. Pels pastors i pels fidels de l'Església, que donem sempre testimoni de la fe en la nostra vida i siguem promptes a confessar Jesucrist amb la nostra sang. Preguem al Senyor. Per la nostra parròquia de Sant Cebrià de Valldoreig, que transmetem la fama de la fe i de la caritat que els nostres avantpassats han mantingut durant més de 20 anys d'història. Preguem al Senyor. Pel nostre poble de Valldoreig i de Sant Cugat i per tots els seus habitants, que augmentin entre tots la concòrdia, la joia i la pau. Preguem al Senyor. Pels malalts, els ancians i els que sofreixen, pels que no en tenen treball, que en la bondat de Déu trobin ajuda i consol. Preguem al Senyor. Pels nostres difunts, que duem presents en el cor, que el Senyor ens doni el repòs etern, els levi al seu regne i els coroni de glòria i de felicitat. Preguem al Senyor. Per tots i cadascú dels presents, els membres de la nostra parròquia, que no són aquí amb nosaltres, que units per l'amor, siguem una viva imatge de l'Església Universal. Preguem al Senyor. Déu Totpoderós i etern, que governeu el cel i la terra, escolteu les nostres oracions de la vostra Església i concediu al nostre temps els dons de la vostra bondat. Per Crist, Senyor nostre. Amén.
Sant Cebrià i feu que l'Eucaristia, que en la persecució de la fortalesa Sant Cebrià ens doni també a nosaltres la constància en les adversitats. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Perquè per confessar el vostre nom, de sang del màrtir Sant Cebrià, passada a imitació del vostre fill Jesucrist, proclama les vostres meravelles. Així feu que en el martiri la força es manifesti en la feblesa i que el dèbil sigui fort a donar testimoni per Crist, Senyor nostre. Per això amb els àngels i els sants cantem la vostra glòria tot dient. I no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins al ponent presenti al vostre nom una oració pura. Per això us supliqueu, Pare, que santifiqueu del vostre esperit aquestes ofrenes que heu presentat per ser consagrades, perquè es converteixin en el cos i en la sang del vostre Fill, Jesucrist nostre Senyor, que ens confia la celebració d'aquest sacrament. Ell mateix, al vespre que el va trair, prengué el pa i donant-vos gràcies i beneint-vos al matí i el donar als seus deixebles tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Prengué calça i donant-vos gràcies i beneint-vos al passar als seus deixebles tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, que s'ha per vosaltres la molsa remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Mentre esperem el seu retorn,
Us oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mireu l'ofrena de la vostra església. Reconeixeu una víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos que els que rebem el cos i la sang del vostre Fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Que ell faci de nosaltres una ofrena eterna, a fi que obtinguem l'herència amb els vostres escollits. En primer lloc, amb la Verge Maria, amb Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els màrtirs, amb Sant Cebrià i amb tots els sants que sempre ens ajuden amb la seva intercessió. Us preguem, Senyor, que aquest sacrifici de reconciliació dugui a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu en la fe i en la caritat la vostra Església que encara peregrina a la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Salvador i amb els altres bisbes, els preveres, els diaques i tot el poble que us heu redimit. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu els vostres fills dispersos pel món. Els nostres germans difunts i tots els que han sortit d'aquest món a la vostra amistat, admeteu-los al vostre regne. Allà esperem retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria. Per Crist Senyor nostre, per qual vos concediu al món tots els béns. Mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que digueu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva mare. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de la vostra Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos mateix vau demanar. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. A l'esperit de Crist ressuscitat, doneu-vos la pau.
seva taula.
com Sant Cebrià, siguem testimonis de la veritat de l'Evangeli per Crist, Senyor nostre. Acabem amb les benediccions. Felicitem molts felicitats, autoritats, religiosos, fidels i veïns d'aquesta entitat municipal. I tots els que heu vingut a altres llocs, moltes felicitats a aquesta. Bé, ara tot seguit que fem és la declaració de la relíquia i després usem què comunicatiu. Suposo que és el Senyor sigui amb nosaltres. Que Déu Pare, que ens ha reunit per celebrar la festa de Sant Cebrià, us beneixi, us protegeixi i us confirmi en la seva pau. Amén. Que Crist, que ha manifestat en Sant Cebrià la força renovadora del misteri pasqual, us faci autèntics testimonis del seu Evangeli. Amén. L'esperit Sant, que en Sant Cebrià ens ha donat un exemple de solidaritat fraterna, us faci capaços de crear una veritable comunitat de fe i d'amor. Amén. I que us